Petit concert per la veritat, però gran concert pel contingut. Gràcies, Jari. Gràcies a tots els nens. Bé, ara ve al final de la primera part que donarem el premi a la persona, a l'alumne, que tenim aquí dins de la urna, que durant la setmana han anat seleccionant els que han contestat tot bé les preguntes musicals de Santa Cecília. Llavors, aquest honor ens el farà una altra alumna, Meritxell Garcia, que també és una altra d'aquestes alumnes seleccionades per anar a TV3 la setmana que ve. Per tant, en aquests moments, atenció, que ja sabeu de cada any, que ara és aquell moment que a veure qui serà el guanyador. Vinga, doncs. Tothom ha participat, la majoria de nens participen, però aquí estan ja posats els que, per no perdre temps, els que ho han contestat també. The student from 6th level, Meritxell Garcia, gives the award to the winner of the musical quiz. Bé, serà la Meritxell mateixa que ho faci això. Diana Rosillo, de P4B. A veure, Diana, que pugi cap a dintre. Els nens petits, com podeu entendre, ho han ajudat els pares, perquè és una activitat que els pares també participen de la setmana. Vinga la Diana, vinga la Diana, allà. Perquè tinguin un record nostre, els professors de Comenius, perquè tinguin un record nostre, els lliurarem uns regals als representants de les respectives escoles que pujarem a l'escenari. Mr. Fiat, i Mrs. Sandra Gori. Bé, la senyora Àngels González, directora dels serveis territorials a Tarragona del Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya, els oferirà un plat de ceràmica commemoratiu d'aquest acte de l'artista reusenc Jaume Vilà Bertran. From Generalitat de Catalunya i Tarragona, a plat of pottery from Mr. Jaume Vilà Bertran, an artist from Reus. De l'Ajuntament de Reus, els oferiré també a cada representant de l'escola una mostra, una representació de la nostra mascota. Recordeu que tenim la nostra estrella mascota, l'estrella viatgera, que va ser disseny d'un alumne de l'escola, que fet en aquest cas per també un artista
Coia Roquer, que és companya nostra, i també un aplaudiment perquè és un millor que fer idea. I tenim la Rosamana, els oferirà, aquesta estrella i un exemplar de la revista Pinzellades de Sons que cada any surt pel de Santa Cecília per recordar el que hem fet l'any anterior. Mrs. Rosa Marie Rodriguez, in representation of the head of the Teaching and Linguistic Politics Department in Reus Town Hall, our mascot, the traveling star, from the artist and colleague Coia Roquer, and our magazine.